llista més esperada de l'any i m'agradaria que sigui divertida i espero tenir seguretat amb tots vosaltres. Preparats per l'entrevista? Preparats. Què sentiu abans d'entrar a l'escena? Molts nervis i molta emoció. És com quan tens mal de panxa, que et puja per aquí. Doncs és aquesta sensació, però positiva. Puja per tot, des del baix ventre fins al coll. Nervis i moltes ganes, eufòria. Jo sento això. Sí, jo el mateix. Sí? Sí. Normalment et sents una mica nerviós, amb una mica de mal de panxa. I responsabilitat. Sí. Que salga. Sí. Ha canviat la vida estant en els programes de TV3? Molt. Bastant. Sí, molt. Ha canviat molt. Sí, perquè no parem. Abans del programa fèiem un assaig a la setmana, cantàvem al carrer, no? Fèiem un concert al mes Un concert al mes i arribava i després el programa va ser... en el programa vam començar amb assajos cada dia i quan va acabar el programa pensàvem ara ens relaxarem una mica, però en realitat encara no hem pogut perquè ens han cridat de molts llocs per fer concerts, perquè estem ara amb un projecte nou que no sé si podem dir, després ho diem. I estem... que no parem. Tenim dues... dues feines, volia dir, no? Que tenim... Sí. Perquè cadascú té com la seva activitat de que fa cada dia i a la tarda, quasi cada tarda, ens veiem per cantar. En principi assagem 2 dies a la setmana, però clar, són 2 dies d'assaig més. Gairebé cada cap de setmana tenim dissabte i diumenge, o divendres i dissabte, o sigui, tenim bolos quasi tots els caps de setmana. Més, algun extra d'un assaig general per no sé què, o ara haurem de fer una secció de fotos, ara no sé... Ha canviat molt perquè de passar-ho bé i punto, i de fer música passant-ho bé una estoneta, encara que siguis treballant, ara és molt més constant, ens exigim més, llavors, clar, hem de treballar més. Estem gravant un CD que... Ahir va ser el primer dia. Sí. I durant aquesta setmana... Cada dia a l'estudi, no? Encara no. Ara ha començat a gravar els músics, la banda, i els cantaires començarem a gravar el cap de setmana. Llavors anirem... En teoria són 5 dies, però ja veurem quants dies. I perquè surti després de l'estiu. I és molt guai, és com un carmelet. Tenim moltes ganes de fer aquest carmelet nostre. Sobre els vostres projectes del disc, si hi ha alguna cosa en detall o alguna cosa. Sí. Vull dir, alguna cosa en especial. Sí. Pel disc tenim cançons conegudes que heu vist al programa, tenim cançons del nostre repertori, normal, habitual dels concerts, el que fem als concerts i que no vam fer al programa. I què més? Hi ha un tema que l'han escrit entre 2 del grup i una tercera persona, que és un músic també, que és un tema nostre, que és així molt tendre, que és una de les cosetes noves, que això és entre tu i nosaltres. El nostre primer tema. El nostre primer tema amb nom del Green, amb el segell del Green. Quantes cançons hi haurà? Doncs no ho sabem encara segur, però pretenem que duri uns 50 minuts, més o menys, i llavors els que càpiguen. Sí. Seran entre 13 i 15 o alguna cosa així, no? O 17 potser, perquè... Més o menys. Però tenim col·laboracions, que no podem dir. Tenim cançons més mogudes i cançons més boniques. Fareu algun concert aquest estiu? Doncs fins ara hem estat fent molts concerts i ara els tenim una miqueta més suau, però sí que en tenim. A l'agost en principi fem vacances, perquè estem molt cansats. Sí, després de tantes mesos. Al juliol encara tenim, farem un concert el 19 de juliol, a les festes de Poble Sec. De fet, aquest divendres també actuem a Poble Sec. No sé, a l'octubre ja en tenim, o sigui, a l'agost fem vacances. Com tota escola, farem vacancetes. I al setembre-octubre tenim concerts ja... De fet, al setembre en tenim un de bomba, però... Es pot dir o no? No, encara no. Encara no es pot.
Em convidaríeu a algun concert? Evidentment. Tu vols venir? Tu vols venir aquest divendres? Jo sí. Sí? Doncs està ben Que dit. vulguis. M'agrada molt el grup. El que Mira, el vulguis. divendres a la plaça del Sortidor, a Poble Sec, allà actuarem. I bueno, i per acabar l'entrevista us podríeu cantar. ¿Quién es? No és Ah, quin és. Soy yo, Que vienes a buscar. a ti. No, Ya ya es tarde. ¿Por qué? Porque Porque ahora ahora soy yo la que quiere estar sin ti. Y súbete. Es que me queda muy grave esto. Bueno, Doncs gràcies per haver vingut a l'entrevista i espero que tingueu molta fama. moltes gràcies a Gràcies. tu i que segueixi molt... O sigui, que tiris endavant el periodisme. Gracias. Gràcies.